Ara mateix el missatge que es dona als nens i nenes que somien en ser youtubers o streamers és el següent. Si ho fas en català, et va molt bé i tens sort, acabaràs fent contingut per a algun canal de Twitch o YouTube d'algun programa de TV3. Però si ho fas en castellà, et va molt bé i tens sort, no només se't rifaran, sinó que podràs fer els teus propis projectes. No s'ha de competir amb el castellà, al igual que la corporació no ha de competir amb youtubers. Però és que no s'està fent ni el mínim. Si el que volem és que el català sobrevisqui, s'ha d'estar allà on estan els joves i no pas pretendre que vinguin, perquè, insisteixo, no vindran. O ens actualitzem o el català se'n va a Norris. Propostes, així, ràpid. Per començar, amb tot el respecte del món, jo em vull posicionar fermament en contra de que torni el 3XL exactament tal com va existir. Em dóna la sensació que és com qui vol que torni al Grand Prix. Proposo el següent, que és el més mínim que s'hauria de fer, una mena de 3XL, si li voleu dir així, com a plataforma online de contingut exclusiu que funcioni millor que TV3 a la carta. Per exemple, Ràdio Televisió Espanyola té PlayZ, que ha fet uns programes que han sigut un autèntic èxit, i de fet encara segueixen fent la de Generació PlayZ, que funcionen molt bé, es diu Gen PlayZ. Mediapro té YouBit, que és una plataforma fantàstica, principalment perquè em donen feina, i que també ha tingut programes propis d'èxit, com Hoy no se sale, que la primera temporada la va fer l'Ibai Llanos, que és un dels creadors amb més èxit de tot el globus terraqui. Una altra proposta dirigida a empreses catalanes. No cal que us gasteu tot el vostre pressupost que teniu per publicitat en fer anuncis que surtin als mitjans tradicionals. Amb el que us costa mig anunci podeu fer un acord anual amb un o inclús més creadors i sortiríeu beneficiats igualment, per no dir millor.
et fitxi per algun programa en el qual la majoria de vegades, no sempre, però la majoria de vegades, el que volen és que facis exactament el que fas a les teves xarxes socials, però per ells, per la seva ràdio, per la seva tele i per al seu públic, perquè en contra del que ells creuen, el teu públic no vindrà. Per molt que alguns pensin que els creadors som una mena de Jesucrist, amb uns seguidors fidelíssims que faran el que els diguem i ens acompanyaran a tot arreu, a la grandíssima majoria no encendrà la tele per nosaltres, ni molt menys la ràdio. I això provoca que el creador destini tots els seus esforços a ells, als que paguen, i no tingui ni temps ni molt menys ganes de fer contingut per les seves xarxes socials. Per tant, la situació és que Catalunya és... Les xarxes socials de Catalunya són una mica com la Masia del Barça, però qui et contracta no sap jugar a futbol. Els creadors no hauríem d'anar enlloc. Tenim el públic i tenim la plataforma, i la dominem, però no tenim ni un euro. La corporació no té aquest públic que tant desitja i no sap com funcionen les plataformes, però tenen centenars de milions d'euros. Perquè la corporació, en comptes d'absorbir els creadors perquè els hi facin el contingut, no ens demana ajuda per aprendre a dominar les xarxes? Som gent que des d'una habitació i amb un mòbil hem aconseguit entretenir a centenars de milers de catalans i catalanes i el màxim que fan és trucar-nos perquè fem una secció setmanal parlant de coses de joves. El que fem nosaltres sembla fàcil perquè portem molts anys fent-ho i ho dominem, però no ho és, i a la vista està. No hem de convertir això en una competició, perquè m'hi he trobat i m'ho han dit, m'han dit, Pol, és que sou competència i això no és just. Vosaltres esteu sintonitzats a totes les cases catalanes i a nosaltres ens han de descobrir. I a vegades fins i tot arribem a més gent. Tercera proposta dirigida als creadors que estan començant, als que segueixen intentant-ho i als que aspiren a ser-ho. Poseu subtítols en castellà i en anglès. És l'única manera de poder ampliar el públic sense renunciar a la teva pròpia llengua. Sovint es diu que qui fa coses en català s'està sacrificant perquè si ho fes en castellà arribaria més gent i això no és veritat. Si no tens èxit ni en la teva llengua, què et fa pensar que la tindràs amb una altra? I els creadors catalans que van començar fent vídeos en castellà i ara són dels més grans del món, ho van fer perquè no tenien referents d'èxit en català. I si haguessin començat en català no haguessin arribat on han arribat, perquè si a Catalunya en ple 2022 encara estic aquí explicant com funciona la monetització a YouTube, imagineu com estàvem fa 10 anys. I per acabar, això no ho diré, és que té una cosa que no vull dir. Ho has llegit? No. No escriu allò. No, crec que no. Crec que és una mica redundant. No, però la meva conclusió és, si tots els creadors de llengua catalana acaben absorbits per programes de mitjans tradicionals perquè no poden sobreviure dedicant-se a les seves xarxes socials, els joves no tindran referents en la nostra llengua. Ja està. Hola? Vale. Jo parlaré de les xarxes socials, sí que ha anat bé que parlessin ells dos primer. Jo m'aniré bastant al gra. La situació del català a les xarxes socials és complexa, però la simplificaré anant al gra. Hi ha 3 maneres de guanyar-se la vida fent contingut a través de les xarxes socials. 3. La primera és a través de la monetització de la mateixa plataforma. YouTube, Facebook
i Twitch són les principals per monetitzar el teu contingut. Com es monetitza? Doncs principalment amb la publicitat que hi apareixen abans, durant i o després de cada vídeo. I com més reproduccions tens o més espectadors, millor és la monetització. Per tant, per un tema de números, en català ja anem malament, ho tenim malament. La segona, campanyes publicitàries. N'hi ha poques, però n'hi ha. Cada cop hi ha més empreses catalanes o institucions que decideixen invertir en creadors que fan contingut en català perquè els hi facin publicitat en un vídeo, en una foto o la publicació que sigui. Però, a part d'haver-n'hi poques, solen anar amb por. Perquè encara a Catalunya això és un terreny molt nou. Anem molt endarrerits. La tercera és tenir mecenes. Hi ha plataformes com Patreon i l'Aixeta que fan la funció d'intermediari entre creador i persona que vol donar diners al creador perquè li agrada molt el que fa i vol que ho segueixi fent a canvi d'alguna cosa simbòlica com que surti als crèdits del vídeo o inclús contingut exclusiu, però que això ja és més feina pel creador. Què passa? Que si res d'això funciona, que rarament ho fa, de fet jo no conec cap creador de contingut en català que pugui viure única i exclusivament d'alguna d'aquestes tres o totes tres a la vegada. Una altra cosa que pot passar és que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals o el grup Godó, però parlaré de la Corpo, que és la pública,